Jo en aquest tema, evidentment, que no vaig a debatre, jo reconec els avanços que s'han fet i el que jo sí que crec és que ha d'haver un consens ampli. Però per a que hi hagi un consens ampli, jo crec que ha d'haver dues coses. S'ha de treballar en l'educació, i jo crec que en això estic d'acord en Toni Cantó, amb els nostres joves, perquè veiem que estan repetint-se estereotips que semblava que feia anys que havien perdut i s'estan repetint en joves, en adolescents, i per tant, jo crec que això és un camp on hem de treballar, però per a treballar també en aquest camp i per a totes les mesures que s'han establit, jo crec que fa falta una cosa fonamental, mitjans. Mitjans en la justícia, mitjans en les forces de seguretat, mitjans també als ajuntaments que són els que estan més a prop d'aquestes dones i que les poden atendre. I per tant, completament d'acord en que aquest és un tema que ha d'eixir del debat, de la controvèrsia política i és un tema en el que tots hem de fer un esforç seriós per posar-nos d'acord.